Hola, amics de Balaguer. Soc la Soledad Cardoso, soprano, i faig el paper de Gasparina a l'Òpera La Cantarina. El 10 de gener us convido a gaudir amb nosaltres d'aquesta divertidíssima òpera. Fins aviat! Hi, my name's Matthew Thompson, and I'm playing Donatore in Haydn's La Cantarina. You can see us on the 10th of January in Balaguer. Hopefully see some of you there. Soc el Carles Prat, tenor, i interpretaré el paper de Don Pelagio a la funció que farem de La Cantarina a Balaguer. El dia 10 de gener us esperem a tots aquí a Balaguer i esperem que pugueu disfrutar d'aquesta divertida i fantàstica òpera de Haydn. Hola a tothom, soc l'Arabella Fernández, la viola del Teatre de les Comèdies. Us convidem a que vingueu tots el 10 de gener al Teatre de Balaguer a veure la nostra òpera La Cantarina de Joseph Haydn. Espero que estigueu tots molt bé i ens hi veiem allà. Hola, gent de Balaguer. Us imagineu una òpera curteta, d'una hora de durada, i de Haydn, i a més, en català. Sí, en català. Doncs el dia 10 de gener estarem allà amb tots vosaltres. Us hi esperem, no hi falteu. Passareu una estona molt divertida. Vols escoltar més? El dia 10 de gener en Balaguer.